Com esteu? Aquestes pròximes hores tornarà a haver-hi tempestes localment fortes al Pirineu i en punts també del Prepirineu. Es repetirà un altre cop la jugada d'ahir i atents, per tant, la possibilitat d'algunes calamarsades o fins i tot pedregades en aquest sector. També aïlladament alguna tempesta pot arribar a l'extrem oest, a la Franja, al Montsec, però en general el temps seguirà bàsicament assolellat o amb alguns núvols prims que puguin aparèixer a la resta de comarques fruit d'aquestes tempestes. Ens estem mirant mapes de nuvolositat per veure com els pròxims dies el temps no canviarà gaire i, en tot cas, hem d'esperar que la nit de divendres a dissabte ens creï un petit front que, com veieu, farà augmentar una mica la nuvolositat, però que, com a molt, el que pot provocar és que la nit de divendres a dissabte sigui més xafogosa que les últimes i sigui la de més mal dormir d'aquest inici de l'estiu. Però no hi haurà complicacions en el temps aquests pròxims dies. Seguirem parlant de domini del sol i, en tot cas, d'alguns ruixats de tarda que seguiran apareixent en sectors del Pirineu i Prepirineu al llarg dels pròxims dies, no només demà, sinó també de cara al cap de setmana. Més diumenge sembla que no pas de cara a dissabte. Com veieu, en aquestes precipitacions per dies, només però en aquest sector d'àmbits de muntanya hi arribaran a aparèixer alguns ruixats els dies vinents. En general, el cap de setmana seguirà amb temps estable. De fet, si ens mirem a la possibilitat de tempestes, veureu com, de cara a aquests pròxims dies, de cara al cap de setmana, la possibilitat de ruixats forts al Pirineu també anirà de baixa. Seran ruixats una mica més aïllats i menys abundants, menys intensos que no pas els d'ahir o també els que hi pot haver-hi al llarg d'aquesta tarda. I a part d'això, més a llarg termini, què passarà la setmana vinent? Doncs si ens mirem probabilitat en tant per cent per dies que arribi a ploure, per jornades, com veieu, de cara a la setmana vinent, sobretot entre dimecres i dijous, comencen a augmentar una mica les possibilitats que els ruixats puguin arribar a més comarques, però de moment encara són canvis bastant insípids, no veiem un canvi clar de tendència, sinó més aviat la possibilitat potser d'alguns ruixats puntuals en aquest moment de la setmana vinent. I pel que fa a temperatures, seguim pendents d'aquesta entrada d'aire càlid que podria arribar de cara a la setmana vinent, tot i que sembla que serà més aviat una visita puntual. Si ens mirem al moviment de masses d'aire, veureu com de cara al cap de setmana i l'inici de la setmana que ve entrarà una massa d'aire més fred en molts sectors d'Europa, però en canvi el Mediterrani seguirem encara sota els efectes d'aquest aire càlid que ja ens està afectant aquests últims dies. Si ens mirem diferència de temperatura entre avui i els pròxims dies a Europa, veureu efectivament com els tons blaus dominen de cara a les pròximes jornades a bona part del continent. Refrescarà clarament, en canvi, tot el Mediterrani segueixen els colors vermells, cosa que vol dir que la temperatura encara podria pujar una mica més. Més concretament, en el nostre àmbit, de moment, els pròxims dies, de cara al cap de setmana, hem d'esperar una lleugera baixada de la temperatura. Per dissabte, diumenge, el termòmetre recularà una mica, es notarà poc en general, només el Pirineu es notarà d'una forma clara, però en canvi de cara a l'inici de la setmana que ve, sobretot al voltant de dimarts, podríem tenir les temperatures més altes d'aquest any fins ara. Màximes que, com veureu, poden arribar fins i tot a superar ja els 35 graus, no només en comarques de Ponent, com passarà i ja està passant aquests últims dies i passarà una mica més encara en jornades pròximes, sinó també, sobretot, en sectors del prelitoral i punts de la Catalunya central, on pot haver-hi també, per tant, unes temperatures ja força altes, clarament de ple estiu, insistim, però que sembla que estarà un pic de calor bastant curt i que la segona part de la setmana que ve el termòmetre començarà seria a recular. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.